enganxen. I aquest és el gran repte que tenim constantment, perquè ara hi ha molta gent que al minut 1 ja busca a Google què va passar, però acaba en el capítol. I això és molt xulo, això és molt potent amb nosaltres. Sí. Bueno, és que hi ha un munt de, bueno, hi ha tot de bones notícies. Per exemple, això que deies que és transversal, que jo crec que ja part, ho has comentat, que de fet tot el projecte us aneu trobant. No hi ha un plan de que el vostre equip digui anem a ser transversals. No, és a dir, tu ara et trobes, però és veritat que són propostes que agraden a tothom. És a dir, a gent que li agrada el True Crime, li agraden els teus programes, gent jove, gent no tan jove, per exemple, una cosa que tu, els personals no són gens personalistes, és a dir, tu en un moment determinat te'n vas fora del programa i tal, però jo, per exemple, sempre la teva intro, jo no puc veure el programa sense que m'expliquis al principi la teva intro, o sigui que és un munt de coses que jo crec que estan molt ben trobades. I després també una cosa que m'agradaria com a contador d'històries, que sempre sempre quan presentes la víctima o l'assassí o la policia o els veïns, sempre pares el temps i expliques que darrere d'això hi ha una persona, que hi ha una història, un munt d'històries, no? I això ajuda a aquesta complexitat, no? És el que fa el cinema. Clar. És el que fa una bona novel·la. De qui veig, no? De qui aprenem. És a dir, nosaltres, el periodisme té pressa. Nosaltres no. Nosaltres et volem atrapar i que estiguis dins de la història i que puguis viure aquella història. Llavors, jo sempre dic que nosaltres no tenim experts, tenim protagonistes, tenim personatges. I la nostra lluita sovint és convertir els nostres protagonistes en personatges. La gent que entrevistem, entrar-los de la seva zona de confort, els Mossos, per exemple, o els jutges, o els fiscals, els advocats, treure'ls del seu llenguatge específic i portar-los al relat, a veure'ls-hi coses humanes, perquè això fa que tu empatitzis amb aquell relat. I això és el que busquem. I intentant humanitzar, personificar aquell expert, donant-li protagonisme a la seva acció, fem el que deies tu abans, és a dir, fem que puguin lluir, sense dir, som collonuts, no, ho has fet bé, sortirà bé. L'has cagat, perquè això també ho hem fet, doncs es veurà. No cal que diguem, mireu que inútil és. No, ja es veurà. I això és un intent de narrativa de pel·lícula, si tu vols, no? El que passa és que tots els que intervenen estan molt brillants, perquè hi ha gent que jo no l'aguanto en altres programes i quan surt el teu diu, mira, que una bona interpretació. Bueno, això és una gran... Ja, d'habitatge i d'edició. No, saps què passa? Que si nosaltres permetem que aquell personatge... si és desagradable, ha de ser desagradable. Si és un inútil, ha de ser un inútil. Però si destaca massa amb aspectes negatius o fins i tot positius, llavors desequilibra el relat. Lo important és la història, que flueixi. I si flueix, és perquè busquem aquella balança on els personatges, cadascun té el seu paper, té el seu moment. Aquí darrere hi ha moltes hores de guió, moltes hores de muntatge, massa, però moltes. Llavors aconsegueixes aquesta finezza de cada programa. És que no és gens fàcil, eh? Darrere de Crims i darrere de Luz en l'Oscuridad i ara darrere de Thor, ja ho veureu, hi ha una mà d'hores de feina i una mà de gent treballant i treballant. Si no, no arribaríem a aquest nivell d'excel·lència. El material que feu servir, per exemple, o sigui, hi ha fotografies, filmacions, materials... O sigui, com treballeu? O sigui, realment, i t'ho pregunto perquè ho heu fet vosaltres, però jo no recordo que altres programes d'aquest tipus haguessin fet aquest treball tan exhaustiu, tan net, tan modern, tan dinàmic, perquè, o sigui, realment, pots fer servir el material però que no sigui dinàmic, que realment per l'espectador diguis, bueno, està bé, té un interès, però m'estic avorrint, no? Com treballeu això? Perquè estem sonats. No, hi ha molts elements. No, sonats i treballadors. Sí, molt. Insisteixo en lo de l'equip perquè és superimportant. No? Aquí som bàsicament dos empreses, que som True Crime Factory, que en aquests moments hi ha 30 persones dedicades a continguts. O sigui, dubto que hi hagi redaccions que tinguin tanta gent dedicada a True Crime. I nosaltres som 30. I amb aquests 30 hi ha documentalistes, hi ha periodistes, hi ha guionistes, hi ha productors,
que quan encetem un cas, doncs, vinga, som-hi, som-hi, som-hi. Ara mateix amb Tor, per exemple, acaba de venir la Ona Tura, que és una documentalista excepcional, que li he de dir prou, no busquis més, que és que trobaràs l'assassí. Està trobant tanta... És un altre llibre. Sí, està trobant tanta cosa, però és que com la Ona n'hi ha més. Si hem tingut una sort magnífica i tenim un equip meravellós a darrere. No? Guionistes que lluiten, anar buscant gent, intentant convèncer gent. Si us hi fixeu, a Crims cada vegada tenim més familiars de víctimes perquè aporten una visió que està molt poc vista, perquè normalment sempre veiem als mitjans la versió de la policia, la versió del fiscal, es parla molt de l'assassí, però es parla molt poc de les víctimes i sobretot es parla molt poc de les famílies de les víctimes. I nosaltres intentem que hi siguin, i això requereix moltes hores per convèncer-los amb l'Anna Puncil davant, ara han fitxat el Guillem Sánchez, que és un altre periodista de successos boníssim. Bueno, tot aquest personal treballa, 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 anem esgarrapant i anem construint unes estructures, una història molt potent. Darrere, tenim més gent, però no els puc citar tots, si no m'acabem. Després, darrere, ve Goroka, que és l'empresa que executa la realització d'això, que estan més bojos que ningú encara. O sigui, amb un Santi Baró i una Laura Tremoleda al davant, que el Santi és el realitzador, és una mica l'ideòleg del look de tot això, no? Però amb uns directors de foto excepcionals que es treballen 3 hores per un plano. Dius, voleu dir, això no és cine? És igual, necessiten aquesta perfecció. I darrere el muntatge, les hores de muntatge amb muntadors increïbles, que tenen una qualitat brutal. I després, el so, o sigui, els àudios i les músiques de Crims, que les fa una gent que es diuen cançons, l'Eloi i l'Aleix, són meravellosos. Ja veureu, a Tor, han fet un pas, flipareu. És una quantitat de talent acumulada i el meu careto. No, però el meu careto és una part molt petiteta. Vull dir, tota aquesta gent suma, i això vol dir moltes hores. Evidentment, amb els anys hem anat aprenent a trobar coses. També t'he de dir que cada vegada tenim més col·laboració, és a dir, tots els cossos policials, Mossos d'Esquadra moltíssim, Guàrdia Civil, Policia Nacional, Ertzaintza, ens ajuden, ja han entès que som respectuosos, ens faciliten material, ens faciliten accés, ens faciliten testimonis directes, fiscalia, els que fan independentisme no, els altres ho treballen de conya, són gent excepcional, ho estan fent molt bé, participen amb nosaltres, jutges també cada vegada més, veuen que poden sortir de la seva por perquè s'arrisquen, perquè poden quedar en evidència, però en canvi amb nosaltres venen, s'atreveixen, advocats. Fixeu-vos que tenim molts advocats i, hòstia, són gent que en saben. Tenim molt nivell en aquest país, amb aquestes institucions i entitats. I nosaltres acabem tenint la sort de tenir-los i trobar, i llavors quan acabem trobant familiars de víctimes o testimonis directament implicats, la cosa creix un disbarat, perquè entra en aquesta situació, en aquest àmbit emocional, que és tan difícil de trobar, sobretot en televisió. Jo crec que un dels èxits que tenim, sense haver-ho programat només per instint, és que crec que nosaltres arribem a les emocions primàries de la gent. Amb nosaltres us enfadeu, us emocioneu, rieu, us enrabieu. Tot això és molt difícil d'aconseguir en un programa de televisió i crec que nosaltres ho estem aconseguint per tota aquesta suma de treball, de talent, de testimonis i de, bueno, aquesta mirada de saber explicar una història que t'he atrapat. Les curves d'audiència de TV3, per exemple, són meravelloses, no? Perquè, hosti, comencem i no marxa ningú, ni a la publicitat. O sigui, normalment la gent va i ve, veniu, sou... Això de la tele és molt reconsagrat, perquè, clar, teniu el mando a distància, jo també ho faig, eh? I si en un moment t'avorreixes, pam, te'n vas a una altra cadena i s'ha acabat. I, en canvi, amb Crims, fa així, eh? És acollonant, ni a les publicitats no marxeu. Clar, això és molt difícil d'aconseguir, no? Espero que ara mos passi amb Tor. Però bueno, tot això és aquest equip, aquest talent, aquesta gent, i ja està. Sí, jo volia afegir, no fa falta que diguis que sí, perquè... Però jo crec que no només, o sigui, hi ha una cosa que és intangible i que té a veure tu, és a dir, jo crec que ser un bon comunicador
pues és o no i tu ets... Tens carisma, però a part tens una cosa que és molt difícil, que jo crec que en aquest moment la gent agraïm molt, que és la credibilitat. És a dir, hi ha comunicadors que ho ha dit ell, ha de ser veritat, no? I jo crec que sí que és veritat que arribeu a les emocions primàries, però mai feu pornografia. És a dir, hi ha moments que el veus i dius, home, si aquí apretéssim més, però això ja seria... I jo crec que això, en un moment en el qual ja no saps que, on arriba la veritat, i no, jo crec que això jo crec que és part de l'èxit, no? En tot aquest trànsit que has fet tu, des del principi, ara, què s'apareix de la maldat humana? És a dir, quines coses t'han decebut o han canviat de com... quan vas començar o quines coses que tu creus que a vegades has pensat i, hòstia, després de tants anys em fixo en això. Cada dia és una descoberta, eh? Perquè cada cas que fem descobreixes noves formes de maldat. No, jo sempre acabo pensant el mateix. Eh? La maldat humana existeix i hem de ser molt conscients que existeix i només es pot combatre de veritat amb la bondat. I per sort, la maldat té unes dosis molt petites. Desgraciadament, la immensa majoria de gent són bons, però els dolents fan molt mal. I la seva presència, la seva maldat, taca molt. Sempre poso el mateix exemple. Una gota de sang. Tu pots tenir una gota, una taca a la camisa, i tota la camisa és blanca, meravellosa, però la gent veu la camisa. Doncs, perdó, la taca. Molt bé, era per si estàveu atents. Doncs, això als directes passa. Quan revisem, si algun guionista m'hagués fet això, el mato. I jo ho he fet. No, tu veus la taca, no et fixes en tota la camisa. I la maldat es veu molt. Jo crec que has d'acabar aprenent a conviure amb la maldat, entendre-la. Jo crec que intento aplicar-ho. Com? Doncs hi ha gent que veus que és dolenta i que és tòxica. Llavors, una de les coses que practico de manera evident és... si hi ha elements tòxics a l'equip, doncs els acomiado. Punt! Clar, és que acaben generant toxicitat. Llavors, una de les coses més xules de l'equip que tinc és que és gent collonuda, per tot arreu. I això és superimportant. Clar, de vegades quan això et passa a la família no els pots acomiadar. O si et passa amb amics o amb entorn és diferent. Què intento fer? Compensar amb bondat, no? Això ho vaig aprendre quan vaig anar a la guerra fa anys. Els meus fills, a la meva parella, a la gent que m'estimo, els hi dic cada dia, cada minut. Perquè no saps què pot passar d'aquí 5 minuts. I no em vull quedar sense haver-los fet un petó. I els hi fan molts, però em deixen. I bueno, m'agrada estimar constantment, no? Perquè veus les desgràcies que hi ha por ahí. No? No espero que demà sigui un millor dia. Intento que avui sigui un gran dia. No sé, són xorradetes quotidianes, petites, que venen d'aquí, perquè al final, clar, hi ha molta gent que em diu, ah, no puc entrar al parc i m'ha agafat por. Però també els dic, però a que ara quan hi entres vas més ràpid i et tanques dins del cotxe? Sí, bueno, doncs ja has après i li has dificultat la labor al dolent i no va d'estant, no? Perquè tampoc podem estar alerta constantment. No pots estar, ara aquest vídeo que he vist d'aquest imbècil que anava pegant dones al metro, clar, no pots estar... totes les dones arrapades a la paret. Hòstia, has de pensar que la humanitat és bona. N'hi ha un amb tot Barcelona. Un, i durant una estona. Clar, no pots confiar tan malament en tothom, perquè de fet és això també, la maldat existeix, però n'hi ha poca, perquè si n'hi hagués molta seria invivible. En canvi, la bondat n'hi ha moltíssima, però no la sabem veure, no la sabem apreciar. I és el bonic, apreciar la bondat. La gent que t'estima, la gent que té el cor gran. Fixeu-vos-hi també que per tendència lògica també als mitjans de comunicació, a les teles, etc., les notícies en general són negatives. En general. Tu fas un telenotícies de notícies positives i segurament tindria poca audiència. Això és complicat. Que costi que m'he espantat quan has dit prou, eh? Escolta, una cosa, però per exemple, això que dius, jo crec que té part de veure una miqueta el relat literari, és a dir, la bondat, l'alegria, sembla que no siguin materials per explicar històries, és a dir, sembla que estiguis, en canvi, la maldat o el cinisme, sembla que sigui més ben valorat una persona cínica
que una persona que sigui bona, no? I tu me lo preguntes? Ja. Fixa't que tu els teus llibres, clar, si no tens un dolent molt dolent, els bons no semblen tan bons. No. I a les pel·lis cobra més el dolent que el bo. Llavors, sempre hi ha d'haver aquest contrast. Un llibre, un capítol de crims, al final sempre és una focalització, una foto d'un tot, d'una part. I això, si no hi ha un dolent molt potent, costa. Els relats de crims, de crònica negra, són molt antics. L'essència és molt fàcil, no? És allò d'introducció, nus i desenllaç, però a on tens un bo que és mort, amb un grup de bons que lluiten, treballen i s'esforcen en trobar el dolent i un dolent molt dolent que ha matat algú. Ja està. La dona, diguem, la Rosa Peral. Rosa Peral, que no sortia. Realment, estaves veient tot el que havia fet o el que s'ha provat i ha estat condemnada, però no deixava de tenir una fascinació terrible, no? En certa manera, com a espectador penses, per què m'agrada tant saber d'això? Per què m'agrada tant mirar aquesta escena? És a dir, en certa manera, i més en programes que no busqueu això, la fascinació del dolent també l'heu de mesurar una mica? Sí, sí, perquè fixa-t'hi, per exemple, després es fa la sèrie de Netflix i el documental que van fer acompanyant la sèrie de Netflix, que el que acaba pretenent és treure rèdit i suc, bàsicament, de la dolenteria d'aquesta dona. Que no vull dir que no sigui legal, factible, interessant i atractiu, només faltaria. Però passa això, passa això. Vull dir, clar, el dolent fascina. I si damunt és una dona guapa, atractiva, aparentment intel·ligent, jo crec que magnètica, que és una tipa magnètica, hòstia, això atreu, t'enganxa, directe i indirectament. Per cert, parèntesi, m'acaben d'enviar una foto abans d'entrar d'una carrossa de la Rua del Carnaval de Reus de crims i el del crim de la Guàrdia Urbana. I anaven tots disfressats de Guàrdia Urbana i portaven a darrere un escrit de Rosa Percal. Coses que passen. Ella és un bon exemple també d'això que comentaves abans. Ella no només no confessa, sinó que diu que ho ha fet l'altre. Sí, sí, sí. I li fot tota la culpa a l'Albert. A l'Albert. Sí, sí, que al principi ho deia malament, no. El tonto el bote, pobre. Sí. I clar, dius, bueno, és que algo devies fer. Com és possible tot el que vas fer? I fixa't, i ella fingeix d'una manera descarada durant una setmana, abans no la detenen. S'ho inventa tot i ella continua avui dient que el que diu ella és veritat i tot això. Evidentment, jo no hi era i no sé què va passar. Però agafes totes les coses i, bueno, no sé, és igual, i la sentència, punt. Però ella s'ho creu absolutament. I després passa això. Clar, amb ella tenim un parell d'anècdotes que potser les heu sentit, perquè, clar, el dia que van emetre el crim de la Guàrdia Urbana, ella estava a la presó de Batràs i era la responsable de la sala d'audiovisuals. I les funcionàries li van dir, bueno, si vols, avui et donem festa. Diu, no, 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 jo primera fila. I ella va posar el capítol de crims, els quatre capítols. No sé si s'ho va passar bé o no, però els va aguantar bé. I després, al cap d'un temps, van coincidir ella i l'Angi a la presó de Tarragona, i són dos gallitos, i van discutir molt. De l'Angi nosaltres havíem fet un capítol de crims, i quan discutim, la Rosa Peral li va dir a l'Angi, tu cállate, que solo tienes un crims i jo tengo cuatro. Clar. Hem creat un monstre. Nosaltres aquí vam fer un exercici de contenció, perquè teníem accés a moltíssim material i la podíem haver convertit en algo molt més star encara. I vam fer un exercici de contenció. Si mai tornem a mirar els capítols, fixeu-vos-hi que tant a tots els capítols, especialment a l'1, al 3 i al 4, hi ha un intent de reforçar el relat per sobre d'ella, per sobre de la seva personalitat, perquè és que si no s'ho menja tot. Sí, sí, sí. Bueno, és una mica el que parlaven, hi ha coses que transmeten. Jo, per exemple, aquesta història, no els quatre programes que considero que són, bueno, que són impecables i que realment a nivell tècnic també m'agradaria parlar una mica,
pensava, aquí les coses que no entenem necessita un novel·lista, perquè ben explicades, és a dir, sí, amb quatre detalls dius, mira, el marit va veure el mòbil i per això es va enfadar i no estaven previst, però clar, tu no pots dir-ho, però aquí falta un novel·lista. O sigui, sí, exactament això. Nosaltres quan estem davant de situacions i seqüències molt sovint complicades, pots fer-ho des d'un punt de vista periodístic o des d'un punt de vista literari o de guió. Intentem sempre, volem sempre fer això. Perquè és més xulo, t'atrapa més i a més fas que l'espectador faci servir la seva intel·ligència, que la té, si no, no miraria crims. Clar, juguem amb vosaltres, no? Perquè sigueu vosaltres qui entengui la història, perquè si jo us ho he de dir tot, no. Hi ha vegades també que costa molt i llavors jo poso una frase que concrete, no? I bé, això passa per aquí. Però si podem, és la narrativa la que ha de triomfar i ha de dominar. I aquí falten novel·listes. Escolta, una altra cosa, l'aspecte tècnic. O sigui, a mi una cosa que m'agrada molt dels problemes, quan surt Barcelona, penso, aquí he vist jo, eh? Sempre a Nova York, eh? Sí, sempre no l'havia vist tan xulo. A nivell tècnic, les gravacions aèries, el ritme, aquesta imatge tan moderna que ja ens hem acostumat, però que realment... com ho heu treballat o com vau dir, mira, aquesta és la línia que volem seguir, d'entretenir-nos veient una sèrie de capítols o llegint els teus llibres. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.